también de gimnasia, todo el día en el súper buscando harina y arriba y abajo, y arriba y abajo. Arriba y abajo. Tengo que hacer el barro de la arena. Claro que sí, está siempre la cocina llena de magdalenas. Claro, nunca cabe. A ver, te cansa. Está riquísima. Bueno, chicos, que tengamos un concierto por online, un concierto de Miquel, un B. Está muy bueno. Sí, sí, sí. Además, este cliente está que lo peta ahora, ¿no? Ahora se peta, te lo has petado. Bueno, pues vamos a conectarnos. Vale, hasta luego. Adiós. Adiós. Hasta luego. Espera, toballa, la toballa. Pues quédatela tú. Que se me ha olvidado que tengo que ir con la gimnasia, con la toballa. Esa ya está bien. Vale. Van emergir moltes educacions, gent que sabia fer de tot, que es gravava, que plàstic, que els sentia gravant-se i penjant-se als Instagrams i tot això. I persones que dius, no, no cal, perquè no tothom serveix per cantar, per exemple, o per ballar. Llavors dius, no, de veritat, busca una altra afició, busca una altra educació, però tu no serveixes per cantar. Jo tenia un veí davant que es posava allà la màquina, la bicicleta estàtica, i a més a posar-se el xumba, xumba, ell mateix també cantava per damunt, que dius, per què? Per què he d'escoltar jo les 24 hores del dia? En fi, ara, jo també us he de dir una cosa, Hi ha persones que es mereixen anar a Hollywood directament, perquè aquest confinament ens ha portat uns talents, una cosa, jo no sé si el coneixeu, però ens sentireu a parlar si no el coneixeu. Es diu Miquel. Miquel, o Michael, com tu vulguis. Miquel Umbert. I ho petarà. I si no, escoltem. Thank you.
was your peripheral. You don't need to run to operate. It was hell.
l'entitat Zona Swing amb el programa Swing per tothom amb la Jara Torres. Sí.